Mestres Atendero, facilitadora de biodança, educadora biocèntrica, escriptora i comunicadora en general. Us volem presentar el curs vivencial de pares amb nadons de 3 a 9 mesos. Quan una parella s'assabenta de que està embarassada, tot l'enfocament és envers a donar-li la benvinguda al nounat. Hi ha molts canvis que es van succeint fins que el nounat està ja amb nosaltres, però en el moment en el que ja el tenim en els nostres braços, els canvis segueixen existint i són molt ràpids. No només canvia el cos de la dona després del part, sinó també la percepció corporal de l'home, les relacions socials, les emocions, espiritualment també hi ha canvis. Com entomem el retorn a la feina, les relacions amb la família, els rols, els espais íntims de la parella, la pròpia sexualitat. Hi ha noves necessitats. Totes aquestes necessitats són les que treballarem en el curs. Com ho farem? Doncs ho farem a partir del treball en grup. El grup ens dona la possibilitat d'assolir els tres nivells d'integració, que són la relació que jo tinc amb mi mateixa, la relació envers l'altre i la relació envers l'entorn. Quina eina utilitzarem? Doncs serà el diàleg. Però no el diàleg només entès com aquella conversa en la que utilitzem les paraules, sinó el diàleg que sorgeix a partir de la percepció corporal, de com em relaciono jo amb l'altre a través de la mirada, del gest, de la relació afectiva, del contacte, d'aquella dansa que sorgeix des de les meves percepcions íntimes envers el món que hi ha al meu exterior. L'objectiu és recrear un entorn afectiu suficient com perquè les relacions de la família nova que ha sorgit siguin relacions el més saludable possibles, transparents i plenes de confiança. Si això que us estic explicant us ressona, doncs us esperem a molt. Gràcies.